Hola, bon dia. Doncs res, mira, és per explicar una miqueta on hem de pujar a vegades a fer dos estels, de TEAT 10 a TEAT 12, doncs dos sistemes que van ser interessants. Mireu, aquest seria un dels sistemes que utilitzarem amb Zeppelin, amb Babies, i ja veureu que facilet. Quan l'Ajuntament està una mica exposat, doncs fixeu-vos que faràs aquí. Tirarem Zeppelin. Bé. Ràbia al Zeppelin i mireu què porta. Una clonació, una ràbia i porta un drac elèctric i globus. Això és tota la destrucció que arriba a fer aquesta combinació. Amb això, fixeu-vos, fa l'Ajuntament, fa tot el que interessa. Ara ja només amb Babies, sense res més. Primer agafar uns herois, l'Ajuntament, i ja comença amb Babies. Directament ho fa bastant àgil el tema del pollastre. Penseu que ara el pollastre s'activa, veieu? Però com que ja té, fixeu-vos, tot l'alrededor de l'aldea amb Babies, va pujant el tant per cent de forma molt exponencial i el pollastre no sap on té. Veieu? Anem per 50, encara queden 4 Babies en aquesta zona d'aquí i 2 allà. Seguim fent i bueno, un tant per cent baixet, però escolta, moltes guards ens es poden solucionar un atac així. 58%, aquesta seria una opció, vale? I una opció potser més senzilla, no tan complicada per el tema de la clonació, podria ser aquesta versió que hem preparat aquí. Aquí alguns esbis de col·locació, sempre que regalin edificis doncs col·loquem uns esbis, però bueno, la idea serà atacar aquí un altre esbi, que també és gratuït, i començarem amb algun baby directe a la torre de mags perquè la mati el primer i seguirà fent el funnel, i ara estem fent una entrada per l'Ajuntament, una altra baby allà, i estem fanonejant una mica per l'Ajuntament. Anirem amb carro i herois. Fiquem 2 valquis una mica per augmentar la potència, però carro i herois, bàsicament. Rabiem i ja està. Tampoc volem massa més. Volem a l'Ajuntament i ja està. I ja ràpidament, fixeu-vos, col·loquem els babies ben separats, pollastre, i el que portem és, si us fixeu, portem 7 congelacions, perquè el resto de canteris no fem servir massa, doncs aquí, veieu, portem ple de congelacions. Anem parant l'aguilutxo o parant inclús alguna defensa que ens és propera. Veieu, aguilutxo, i anem parant. I en aquest cas fem una miqueta més, però bueno, són tant percents que no són perfectes, però escolteu, 2 estels una mica llarguets ens poden solucionar que algun TEAC 12 vagi a petar, els TEAC 11 vagin a petar, i sigui un benefici pel grup. Doncs vinga, només això. Vinga, fins l'altre. Adéu.